a veure a continuació com podem treballar amb Bootstrap. Bootstrap és una llibreria que bàsicament el que fa és ens facilita donar estils responsive a la nostra pàgina web. I anem a començar per veure com s'instal·la. Per instal·lar-lo en Angular és molt senzill, ens anem al nostre projecte d'Angular. En aquest cas el meu projecte està dins de exemple projecte. Important és que tingueu per aquí obert el PowerShell, d'acord? Nosaltres venim aquí, fem el PowerShell. Aquí s'ha quedat una mica penjat això, ara. Exemple projecte Angular, i aquí dintre escriurem npm install bootstrap save. I Bootstrap utilitza altres llibreries externes. Ja a partir de la versió 5 ja no utilitza jQuery i en principi només necessitem instal·lar com a llibreria addicional a la llibreria Popper. Així que instal·lem per aquí npm install popper.js save. Amb això el que hem aconseguit bàsicament és que npm, que és el gestor de dependències que tenim d'aquí amb Angular, descarregui Bootstrap i l'instal·li dintre de Node Modules. Per tant, si anem aquí a Node Modules, veurem que hi ha la dependència de Bootstrap aquí. S'ha descarregat Bootstrap i ja el tenim aquí dins. El que hem de fer és vincular els estils i els scripts de Bootstrap en el nostre projecte Angular. Per fer-ho primer anem a buscar un testant. Aquí tenim dist, que és la part de distribució de Bootstrap, i aquí dintre tenim tots els arxius. Si anéssim a la web de Bootstrap i li donéssim a descarregar, veuríem que bàsicament el que faria és descarregar-se aquesta carpeta, que ens ho descarregaríem un zip, i si volem utilitzar Bootstrap fora d'Angular, doncs anem a la web de Bootstrap, ens ho descarreguem i vinculem el CSS i el JavaScript a l'HTML en el qual vulguem fer servir. En el nostre cas hem utilitzat npm i per tant això s'ho ha descarregat ell solet aquí dins, i el que voldrem vincular ara és aquest Bootstrap min CSS, i per una altra banda voldrem vincular de la carpeta JavaScript a bootstrap min.js, que estarà aquí. Aquests són els dos que hem de vincular al nostre projecte. A on els vinculem? Doncs el nostre projecte Angular té una carpeta aquí. Té un arxiu que es diu AngularJSON. Si obrim el nostre arxiu AngularJSON, per aquí veurem que ja tenim un apartat amb els styles, aquí, els styles i els scripts. Doncs venim aquí i afegirem els nostres styles de Bootstrap. Això és un JSON, tenim un array de styles, per tant aquí dintre d'un string li escrivim la ruta al CSS. Donem aquí copiar ruta de acceso, o anem a provar una ruta d'acceso relativa, a veure què ens copia per aquí. Nosaltres realment només volem a partir de Node Module i canviarem les barres aquí. I el mateix farem dintre de scripts. Si volguéssim utilitzar algun script addicional extern, doncs l'afegiríem per aquí.
per aquí modifiquem això. Molt bé, ara ja gravem. I ara anem a comprovar si això ha funcionat. Per fer-ho, bàsicament, ens anem al nostre HTML, anem a crear un element Bootstrap. Anem a provar de fer un botó. I per dir que volem que tingui, serà el type button. Bootstrap funciona bàsicament assignant classes als nostres elements, i aquestes classes tenen estils definits en el CSS de Bootstrap i comportaments també definits en el JavaScript. Per aquí li donem a button i tenim diferents tipus de botons. Depenent de l'estil que vulgui que tinguem, doncs anem a provar el més bàsic, que és el botó primary. I aquí exemple Bootstrap. Vinga, guardem i llancem el nostre projecte. Aquí s'ha llançat el nostre projecte i, com podem veure, ens està aplicant a l'estil de Bootstrap. Anem a veure ara com podem afegir una imatge. Ja que tenim instal·lat Bootstrap, per afegir una imatge el que farem serà posar-la dintre d'una cart. Quan estem treballant per aquí, si ens fixem veureu que ens ofereix per defecte aquí Visual Studio diferents elements de Bootstrap 5. En el nostre cas volem cart i, si deixeu si no per aquí aneu seleccionant, veureu que us surt a la dreta què és el que fa. En aquest cas agafarem aquest, que és com una cart per defecte, una cart senzilla. Però aquí inclús ens crea diferents grups de carts, ens donen moltes possibilitats de codi prefet. Agafem aquí una cart i el que voldrem és aquí posar una imatge. Per afegir una imatge, les imatges les afegirem dintre de la carpeta Assets. Aquí dintre li afegirem una nova carpeta que sigui per a les imatges i simplement el que tenim que fer és posar una imatge aquí dins. Posaré la imatge aquí d'un gatet programador aquí dintre d'assets. Aquesta és la meva imatge i ara per fer referència a assets anem directament a assets /img i la imatge imagen1.gif. Guardem i aquí tenim el nostre cart amb una imatge, el títol. Anem a canviar-li una miqueta aquí l'estil. Això ho podríem canviar a través del CSS si volguéssim, però per anar més ràpid ho fem a través d'aquí. Molt bé. I aquí deixem aquest petit vídeo sobre com integrar Bootstrap amb Angular i com afegir imatges a Angular.